i vaig fent via camí amunt. Veig l'olivera abandonada que cap pagès no ha cuidat mai, perquè és com l'arbre comunal, captaire de rosada i aigua, de pedregades, fosca i llum, de cels llampants viats de blanc i gris de núvol. Apostat al seu revolt, que ja aleshores malaltejava de xorquia, retorn de tronc, balmat de soca, profundament balmat de soca, on somiàvem d'amagar-hi tresors de menudall, xavalla, bales de vidre o fang, ceràmica feta bocins, embolicats amb mocadors nuats, t'havia ben oblidat, bord d'olivera, ombra serena de la ruta que tanta soledat de sempre ha embastardit. I tot i això, conills, perdius i sargantanes, segur que deuen dedicar-li alguns minuts de companyia al cap de l'any, i la claror de les estrelles i la lluna, hores senceres, fredes, càlides. Bé que potser un arbre desitja tenir ben a tocar un company de la seva natura. Arrels fondes en terra i rama en l'aire, baldament sigui un cep cremat, mig escapat de la filera. De nen, totes les coses semblen, no semblen, són més grosses i altes, i també semblen, més ben dit, són molt més llargues les distàncies. Potser em semblava una caseta abandonada de peó, el memorable Oliver Short. Tan espectral, llavors, Espluga on els moixons feien estada. Quan arribàvem en aquest recolze del camí, ja vèiem encara lluny els greus xiprers i reposàvem una estona estintolant-nos en la soca de l'arbre vell. I amb una mà encarcarada de paura buscàvem dins la panxa buida de l'olivera, fins a perdre'n la visió, i llavors al tacte se'ns feia un ull sensible a aquell misteri franc de la natura. Escorça eixuta, escorça morta del tronc mig escorxat, i tanmateix hi havia fulles d'au, ornant d'un verd polsós les branques. Fèiem anar la mà per dins. Mai no hi vam viure la sorpresa de tocar el cuiro d'una bossa prenyada de monedes d'or, lligada amb un cordó vermell, i per fortuna, mai tampoc no va passar que les palpentes s'esfereís la mà amb la ingrata certesa d'haver descobert una despulla d'animal, carn morta, ossos i pell de gat o de guineu, que ben mirat era el que de debò cercàvem amb el rampell del nen que tempta el gaudi estrany de tenir por.